Benvinguts al Friki Online, càpsula número 189. Ens en anem a D-Books i ens en anem en els integrals de Spirou i a l'etapa de Franklin, un dels grans creadors de Spirou, el que realment dona cos a tots aquests personatges com Fantasio i, evidentment, el creador del Marsupilami, i d'un personatge que trobarem aquí per primer cop, que és un dels grans dolents de la BD. Franklin, Spirou i Fantasio, integral número 7, super ben editat per D-Books, que ens agafa l'etapa de 1959 a 1960. Què hi entra en aquest integral? Doncs hi entren 3 àlbums, bueno, 2 àlbums i una història més curta, que seria La llamada del miedo, del 59, Z de Zuglup, que aquí ja entra el dolent, que és aquest Zuglup, aquest personatge que seria l'antagònic en el senyor de Champignac, seria el Mad Doctor de Spirou i un dels grans Mad Doctors de la història del còmic. I la segona és La sombra de Zeta, que és aquest retorn de Zuglup en el món de Spirou i Fantasio. Un pròleg espectacular, amb molts apartats, us explica tot el procés creatiu i el moment en què vivia la BD en aquells anys, un moment explosiu, on tant va sortir la revista Pilot, on Spirou tenia material i autors de primeríssima línia i clàssics de molt gran nivell, i també la revista Magazine de Tintín també va treure coses molt, molt espectaculars. Les històries estan molt xules. La primera és aquesta, que és més curta. Hi ha un petit error aquí, a la contra, que ens posen aquestes portades, i quan ens parlen de La llamada del miedo ens posen El viatger del Mesozoic. Error, aquesta portada aquí no està en un altre integral anterior. Però les altres dues sí que són les correctes, que és Z com Zuglup i l'ombra de Z. Aquesta primera història, tal com us deia, és una història més curta, on el senyor de Champignac fa un experiment i es converteix una mica en un Dr. Jekyll i Mr. Hyde. I a la segona ja coneixem en aquest superdolent, que us ensenyarem aquí, que seria l'antítesis del senyor de Champignac. Seria el que utilitza per primer cop la ciència pel mal, per dir-ho manera, i sobretot per intentar... És una crítica a el que serien les dictadures i a el que serien els poders opressors. Aquest Z de Zuglup, aquí el tenim, que és aquest dolentot, amb molt de sentit de l'humor, realment. És un dolent èpic i wagnerià, però que sempre s'acaba entrebancant quan es posa més digne. Riureu molt, us ho passareu molt bé, els dibuixos són esplèndids i els gags espectaculars, com sempre. Una edició integral que val molt la pena, i sobretot aquesta estable de Franklin, que va a millor, és imperdonable no tenir-la, la qual cosa ja us dic a tots els fans de la BD que no us perdeu aquest setè integral de Franklin, Spirou i Fantasio. Salut i a llegir còmics.